Per respondre de nou té la paraula el president de la Generalitat. No, no, sí, queda molt clar que a vostès els interessa molt la dependència, vull dir, després d'aquesta explicació. Però bueno, si em permeten... No sé, veient-los ara amb aquesta exhibició una altra vegada dels famosos cartellets, ara amb una versió una mica més treballada. No, no, els felicito, vull dir, perquè ja està més emmarcat, ja anem guanyant en professionalitat, però em recordo una mica allò del gran Capri, no? De que la senyora Arrimadas se'n va, però els cartellets es queden. Vull dir que espero que això, sincerament, algun dia doncs puguem solucionar-ho, puguem tenir uns discursos i uns debats durs, si volen, però sense aquesta crispació, sense aquest ànim sempre d'atacar, de trencar, etc etc. Jo, miri, en canvi, avui em sento molt generós i voldria felicitar-los. Jo els felicito perquè hagin repetit el mateix excel·lent resultat de les eleccions municipals que fa 4 anys. 0 alcaldies. 0. Escolti'm, vostès se n'adonen? Se n'adonen de... És que s'estudiarà, a les universitats. Se n'adonen que vostès, des de fa 4 anys, 0 diputats, 0 alcaldies, guanyen les eleccions catalanes i tornen a dilapidar 1 milió de vots i tornen a quedar-se amb zero alcaldes. Vostès se n'adonen del que això suposa? És que fins i tot el PP els ha avançat. Fins i tot el PP, que ja pràcticament està a punt de desaparèixer del país, ha aconseguit 4 alcaldies i vostès 0. Per tant, escolti, la seva estratègia de confrontació, d'amenaces, de crispació, escolti, potser li funciona a l'estat espanyol, no dic pas que no. Potser vostès estan aquí perquè a la resta de l'estat tinguin vots els seus col·legues, probablement, però aquí no funciona. Aquí, jo ja li vaig dir a la senyora Arrimadas, si repeteixo, vostès estan en liquidació, han perdut més d'un milió de vots. Facin-s'ho mirar, facin-s'ho mirar. En canvi, nosaltres som aquí, havent guanyat les eleccions legislatives espanyoles, havent guanyat les eleccions municipals i havent guanyat el Parlament Europeu. I ja som el 50% en vots. I no desapareixerem, senyor Arrimadas. Senyor Carrizosa, perdó. Sí, sí, clar. Bueno, és que clar, els mateixos discursos al final et surten. President, m'ha acabat el temps. Bé, ho deixem aquí.